CUP de l'Arboç i número 6 de la llista per Tarragona a aquestes properes eleccions. Bé, moltes gràcies. Estem en família, ens coneixem bastant tots, també veig cares noves, que això és bona notícia. Primer, recordar que estem en aquest moment excepcional, que no ens cansarem mai i crec que no hem de cansar-nos mai de dir-ho, que estem en aquestes eleccions totalment estranyes i que per això és tan necessari també acollir-nos en aquests actes, no? A més, amb aquesta visió també artística, no? De portar-hi doncs, poesia, música i també doncs, tota la voluntat de fer arribar doncs, la proposta de la CUP per aquestes eleccions que són tan i tan estranyes i que, són, bueno, que seran complicades i que obren un període en el qual ens caldrà estar tots molt dempeus i alçats per resistir i per construir també. Bé, com ha dit la Maria, jo doncs, us parlaré del territori, intentaré fer una reflexió sobre com aterrem el territori i com ens pot servir aquesta ruptura que estem fent, no? Que ja hem fet, per poder-nos també doncs, alliberar a nivell de territori de les seves dinàmiques peculiars. Doncs bé, d'aquest tros de Penedès, del sud, una terra de pas, un espai frontis al vell mig del Principat, travessat per múltiples infraestructures de dalt a baix, i a dreta i a esquerra també, un territori marcat per la petjada del desenvolupisme del franquisme, no? aquest moment tan espectacular de la nostra història bastant recent, en el que es va trinxar el territori de dalt a baix. Aquí doncs, ho tenim, ho veiem quan alcem la vista, no? en urbanitzacions que omplen les muntanyes i la primera línia de la costa. Acabat de retrinxar també per la bombolla immobiliària que ha vingut, i sobretot als anys 90, i que ens va acabar d'omplir els buits que quedaven davant del mar. Uns creixements de població, també associats a aquest creixement urbanístic, no? Provocat per interessos econòmics purament. Un creixement de la població que en la dècada dels 90 només va ser de més del 60% a la comarca i que en municipis costaners va arribar a més del 150%. L'eufòria especulativa financera va alliberar també aquest auge immobiliari i amb ell tornaven cacics. Cacics que anaven disfressats de demòcrates però que venien a ser el mateix que en aquella època, durant el franquisme, també construïen i destruïen les nostres muntanyes. Bueno, perquè després de la mort del dictador continua reproduint-se el mateix model. No estem parlant d'una novetat, ens van vendre que era democràcia però no ho és. Produint-se també una refundació oligàrquica d'aquest poder, no? Que ve a ser doncs, la transició política que no trenca amb la dictadura i garanteix la supervivència de les seves èlits. Augment un argument que s'entén quan parlem del món dels negocis, però que també doncs, es pot traslladar en el sector immobiliari. I actualment, passat el boom i havent arribat al desastre en forma d'atur i de drama social i greus problemes ambientals, també són els partits del règim, aquests que al seu moment ja governaven, els encarregats de vendre'ns literalment la moto, aprofitant-se de la desesperació de la gent. Ho tenim aquí al Penedès, això ens passa sovint, sentir dirigents socialistes que ens venen a vendre la moto, no? Un exemple claríssim és la seva proposta estrella de promoure des de l'administració la construcció del megaprojecte Logis Penedès, que va ressorgint en el temps. Sabem que va començar amb els convergents, va seguir amb els socialistes, els convergents se'n van desentendre, però ara hi tornen a apostar de tant en tant, no? Doncs bé, amb aquesta proposta, a banda de mostrar poca imaginació i molta fantasia, perquè és aquesta fe en pensar que el territori pot seguir destruint-se infinitament, evident que ens cal transformar, replantejar el model de dalt a baix per construir-lo de baix cap a dalt, de nou. Perquè és demostrable que el règim del 78, amb tots aquests exemples aquí al Penedès i el seu capitalisme depredador, només ha estat capaç de generar misèria i degradació dels recursos naturals i en molts casos fins i tot anul·lació d'aquests recursos que no podrem recuperar ja mai més. Les millors terres de cultiu avui són mars urbanitzats. Terres que fa pocs anys ens alimentaven, ens donaven vida, són avui terres erms o deserts de ciment que ni tan sols
serveixen pels seus negocis usurers. Havent arribat ja al dia aquest que durarà anys, que com molts segurament ja podeu interpretar, em refereixo a l'1 d'octubre, a partir del qual ja tot ha canviat, fins i tot nosaltres mateixes hem canviat, comença el camí de la resistència, però també el camí de construir la república. Perquè la república no només es proclama, que és el que hem fet fins ara, sinó que sobretot es construeix, es materialitza. Com? Bé, ens parlen doncs, durant aquesta campanya, tenim múltiples programes, ens expliquen com ho intentarà fer cadascú. Bé, jo aquí ara mateix aporto una cosa que potser no és tan concreta, però que m'ajuda a explicar perquè crec que és possible fer-ho i perquè crec que hem de creure en nosaltres mateixes, que és construint aquest poder constituent des de baix. Tenim els ingredients per fer-ho i no partim de zero, això és evident, perquè Catalunya és una terra de lluites que han sigut de molts anys i que han guanyat en molts casos i que s'erigeixen com un poder constituent. No? Uns exemples, doncs aquí ben a prop tenim el moviment en contra de la incineració de Uniland, que elles saben molt bé el que és defensar el dret que tenim a respirar un aire net i a també saber què respirem. També al Camp de Tarragona amb la plataforma Cel Net. També tenim moviments socials que han culminat en la presentació al Parlament de diferents iniciatives legislatives populars, algunes d'elles com la de la llei d'emergència habitacional i pobresa energètica que s'han pogut aprovar, però com sabeu també doncs, ens topem amb el límit de la Constitució. També organitzacions en defensa de la llengua que tenen molt clar quins són els debats per teixir un marc favorable al manteniment d'una llengua pròpia viva. Ells saben què hi hem de posar en aquesta Constitució perquè puguem seguir parlant i expressant-nos en la nostra llengua. Les organitzacions que també porten anys lluitant per defensar drets fonamentals com el dret a l'habitatge, o el sector de l'economia social i cooperativa actualment tant en creixement que sap molt bé com crear el marc que garanteixi unes finances més independents al sector financer, quins sectors de l'economia han de ser considerats estratègics i d'interès públic i per quin motiu i com han de quedar blindats constitucionalment. No? El que ens està passant ara doncs, que hi ha molts sectors que estan en una economia de mercat i que no ens asseguren ni tan sols els drets que recull la pròpia Constitució, doncs això hi ha molt discurs al darrere de com podem fer-ho perquè això no torni a passar amb una Constitució nova de la República Catalana. Bé, tot això per construir la millor república possible. No? En el fons és el que volem. Volem arribar a fer el millor possible, un país el millor possible, que ens ha de servir per destruir el règim del 78 i el seu model de desenvolupament, aquest que tant coneixem aquí al Penedès. Per transformar també les nostres condicions materials de vida en la direcció adequada, de baix cap a dalt, al servei de la majoria, al servei del poble. I també penso que hem de fer-nos hostes d'aquest poder constituent anti-IBEX 35, que en el fons és el que ens pot alliberar, perquè som la clau i crec que ens hem de preparar per obrir tots els panys i també per tapar els paranys que ens poden posar. I bé, ja per acabar, llegiré una cançó de l'Ovidi que fa referència a aquest dia que durarà anys, que jo crec que ha arribat ja, que ja el tenim aquí, bueno, que ja ha passat i per tant ja ens hem alçat i ja hem guanyat. El que passa que ara doncs, hem de seguir persistint. I bueno, us el dedico a vosaltres, està escrit de tu a tu, però ho faré en plural. Apretem fort les dents, apretem fort els punys, inflem l'aire d'aire als pulmons, obrim bé els ulls, fem treballar el cap, controlem el cor, no tanquem mai la boca, cridem ben fort, deixem-nos anar, donem-nos tots nosaltres, dempeus per la República, per nosaltres.